Un dia estava al maset avorrit i dic, què puc fer que no me coste diners? M'ha pujat molt Euríbor i està tot molt car. I sense ningú motiu vaig decidir eixir a córrer un poc. Vaig baixar per el camí l'ermita i a l'arribar al poble vaig pensar, per què no cruce el pont de Santa Quitèria? I després vaig pensar, ja que he arribat fins ací, ara podria anar vora riu. I sense ningú motiu vaig seguir corrents, fins a arribar a la Pola. I al vore el mar vaig pensar, si he arribat fins ací soles, on podria arribar acompanyat? I les vaig conèixer. A elles, les tarongetes. També les coneixes? Clar. Nosaltres som les tarongetes i disfrutem molt fent carreretes. I ja hem organitzat la primera volta al terme de les tarongetes en Vila-real. Serà l'1 d'octubre, farem esport, ho passarem bé i tot el benefici a favor de Càritas.